nens i nenes! Bon dia! Uau! Quin bosc més bonic! Oh, m'encanta! Vaig a voltar per aquí. A veure... Oh, perdoneu. Com ja haureu pogut veure, sóc un drac. I... uf, tinc un problema. No sé on estic. Acabo de despertar-me, tinc molta gana i estic en un bosc preciós, però... Oh, ara se'm ve a la memòria una cosa. Una història que vaig escoltar una vegada. D'un drac, una princesa i un cavaller. On sóc? Ai, ara m'he perdut. No sé on sóc. Oh, sóc una princesa! Però què faig aquí? Ai, espera, que m'estic començant a recordar de què em sembla... Sí. Haig d'anar a buscar un lloc que es diu Mont Blanc. I m'han dit que allà hi trobaré un cavaller. Cavallet. Bueno, doncs ja hem arribat. Ja hem arribat a... On hem arribat? Tu saps on estem, cavallet? Que deu ser aquest castell. Que hi ha algú? No tinc ni idea on estem. A veure si algú ens pot ajudar. Ai, que cansat que estic. A veure si hi ha algú per aquí. A veure... Hola! Qui sou vosaltres? Què feu aquí dins? Jo, que aquí sóc jo? Ha, home, que no em coneixeu? Jo sóc Sant Jordi, de Montblanc, un cavaller fort i valent que he vingut aquí amb una clara missió. La meva missió és... La meva missió és... No tinc ni idea quina és la meva missió. No tinc ni idea què faig aquí, ni cap a on vaig. Sisplau, necessito la vostra ajuda. Sant Jordi us necessita. Necessito que allà on estigueu, com pugueu, representeu i reconstruïu la meva història. Per què sóc tan important? Quins personatges surten a la meva història? Sisplau, quan ho feu, m'ho envieu i així Sant Jordi podrà tornar a trobar el seu camí. Gràcies.